Hola a tothom, sóc Amadeu Domènech i estem el dia d'avui al Saló del Manga de Calella per fer un reportatge i unes preguntes a la gent. Comencem! Bé, Goku, què et sembla aquest saló del manga? Molt interessant, moltes gràcies. Bon dia, com et dius? Elisenda. Bon dia, Elisenda. Ens pots explicar una mica el saló del manga d'aquest any? Bueno, pues, aquest any hem comptat amb diverses associacions, per exemple, els Jocs de Taula, també amb una associació de Barcelona, la nostra associació, que és Yawasena Kasoku, que han fet el Matsuri, i hem organitzat tot l'event, i estants d'artistes per conèixer els seus treballs i botigues relacionades amb el manga i l'anime. Molt bé, molt bé. I quants estants hi ha en total? Perquè hem vist molts, però no sabem exactament quants hi ha. Si no recordo malament, són 67 entre artistes i botigues. Molt bé, molt bé. I la quantitat de gent? És que veig molta, però clar, comptar-la ara una a una... Més o menys d'entrades hem venut unes 2.800, 2.900 entrades. No ho sé exacte, tampoc, perquè nosaltres el tema d'entrades no ho portem. Ho porta des d'un altre noi. I ell sap el que porta, però... Molt bé, molt bé. I vosaltres creieu que dintre uns anys podreu competir sèriament contra Barcelona? Bé, és una mica complicat perquè aquest local és petitó, però... No com el Saló del Manga, però sí que crec que es pot fer una mica més gran, sempre. 100.000 persones, dubto que vinguin aquí, però... Molt bé, molt bé. I ara et donaré un espai publicitari perquè vulguis parlar, diguis el que vulguis, saludar la teva família o insultar algú, si vols. No vull insultar ningú, jo soy muy pacífica, molt pacífica. Espero que us hagi agradat el Saló del Manga aquest any i que torneu l'any que ve, aviam si us agrada també. Moltes gràcies. A vosaltres. Hola, buenos días. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Elías, pero artísticamente me llaman Tontules. Muy bien, muy bien. ¿Nos puedes explicar un poco qué es este stand? Bueno, mira, este stand es como el resultado de muchos años de trabajo, de dibujo, y hace 8 meses, pues, digamos que dije, venga, me voy a dar una oportunidad a este hobby que tengo y voy a empezar a vender mi arte porque ya tenía mucha gente cercana que me decía, oye, está muy guapo y ¿por qué no te das una oportunidad y te das a conocer, que nunca se sabe, ¿no? Y bueno, y ahí estoy, dándole duro. ¿Y cómo empezaste con el diseño del anime? Bueno, yo desde chiquitillo, siempre que venía del colegio, ya sabes, ¿no? 5 añitos llegas con a merienda y eso, te pones a ver los dibujos. Y claro, yo, pues, por ejemplo, lo veía en la 3XL, en la K3. Y claro, y eran historias que me llegaban al corazón, que me llenaban pues mucho esas tardes aburridas. Y joder, quieras o no, llegas a pensar como el personaje, a pensar sobre su historia, su background, y lo disfrutas y quieras o no, pues creces con ello, con esos valores, y claro, y al final pues también quieres enseñar esos valores a los demás, y bueno, y ahí es donde estaba el quid de la cuestión. ¿Y cuántas horas dedicas más o menos a cada dibujo? Ya sé que algunos son más o menos, pero ¿una media de horas? Bueno, mira, por lógica, si ves el catálogo, hay diseños que pueden estar más currados o menos, ¿no? Pero mira, normalmente si son retrato, mínimo 30 horas. Porque entre el boceto, el entintado, el coloreado, son bastantes horitas.
Y después ya, si nos vamos a algo más como tres cuartos o incorporamos más personajes, pues claro, eso se dispara mucho más porque es más idea, más entintado, más coloreado. Y hay muchas veces que llegas hasta a lo mejor el 50% de la ilustración y ves que no te acaba de encajar. Y a mí me gusta, sobre todo, hacer un producto que en el que yo estoy realmente satisfecho y que el cliente lo valore, que se note que yo le he implicado ahí su tiempo. Entonces, claro, a lo mejor pues en tres cuartos unas 50 horas perfectamente. Y ya pues más personajes pues sumas y sumas. Sí, la verdad es que es bastante sacrificado, pero es lo que digo, como yo lo disfruto, pues quieras o no, me sacrifico de horas de sueño, de trabajo, porque eso ya, como he dicho, es como un hobby. Yo tengo también mi otra vida privada, otros proyectos en la vida, y tengo que tirar todo para adelante. Muy bien, muy bien. ¿Y quieres decir algo a cámara para hacer publicidad de tu stand o, yo qué sé, hablar a tu familia? Bueno, pues muchas gracias a todos, sobre todo a mis padres, que bueno, que me apoyan día tras día en esto. Mi hermano también, que es mi manager. Grábalo, grábalo. Muy buenas. A darlo todo, chicos. Gracias, gracias por todo. Y bueno, y decir que bueno, que yo pienso que el arte tiene que llegar a todos los bolsillos. Y bueno, y aquí me tenéis, que me podéis seguir en Instagram donde queráis y que cualquier cosa me decís. Y sobre todo, esto es un mensaje para aquellos que quieren comenzar en el arte, como yo, que sé que es crudo aquí en España y en Cataluña también, y es que se den una oportunidad, que a lo mejor al inicio es difícil, que cuesta, pero siempre hay una luz al final del túnel. Y de verdad que si realmente lo vales y te esfuerzas, vas a llegar a ello, de verdad. Muy bien, muchas gracias. A vosotros. Buen día. ¿Cómo os dieu? Iván. Nil. Uriol. D'acord. Anem a fer una petita pregunta principal que li faig a tothom, que és: per què us vau introduir en el món de l'anime? A mi... Mi madre me incitó a ver anime. Ja està. Sí. Simplement això. Sí, con Dragon Ball, Naruto, One Piece y todo lo de la época de mi madre. Ah, molt bé, molt bé. I tu? Bueno, vaig començar a veure anime pues, per la tele, quan era petit i tal. Ho vaig deixar perquè era petit, ho van deixar de fer, i uns amics després em van introduir i vaig dir, hòstia, pues vaig a mirar-ho. I vaig començar en One Piece, directament. Molt bé, molt bé. I tu? Des de petit he mirat sempre Dragon Ball i Naruto. Quan vaig anar creixent em va agradar molt i al final vaig dir, m'agrada això i me'l veig sempre. No tinc cap problema. Molt bé, molt bé. I us en recordeu del vostre primer anime? Què? Si, te'n recordes del teu primer anime? T'acordes del teu primer anime? Dragon Ball. Dragon Ball, el primero. Dragon Ball, mis primeros fue Dragon Ball y One Piece. Molt bé, molt bé. I tu? Jo, sèriament va ser en One Piece, però el meu primer va ser un anime de romance, que me'n recordo, i era una xavala que tenia un ull de color, d'un color i d'un altre, i sembla... Era esquizofrènica i com que tenia poders o jo que sé, no sé, era de romance, em va agradar i vaig seguir. Molt, molt bé, i tu? Va ser de Dragon Ball. Sí, vosaltres, per exemple, jo per exemple, en el meu cas, el meu primer anime va ser Doraemon. El casquet volador. Des d'un ben petit. Jo el considero anime per mi. És anime. És anime. Anime. És el meu primer anime i després Shin-chan i després ja vaig passar Dragon Ball i coses així. I veig que porteu el traje de Tokyo Revengers. Ho sé, una mica. Sabeu què significa aquest símbol? Perquè, per exemple, en aquest país, l'anime, quan la retransmeten, està censurat, el símbol. Per què creieu que està censurat? Perquè molta gent la confon amb l'esvàstica nazi. Correcte. I però sabeu què significa? Ara no me'n recordo molt. Que yo recuerde era todo lo contrario a la esvástica. Quiere decir uno para todos y todos para uno. Que yo recuerde. Més o menys. O sigui, el símbol, recordeu... Si sabeu, en el Japó hi ha dues religions, sí. El xintoisme i el budisme. Sí. Doncs el símbol aquest és budista, sí. I representa la pau i la serenitat. Per això està al revés. Sí. De curiosa. Sí. Voleu saludar els vostres pares o algú? Un saludo a tots els meus amics i a mi família. Bueno, jo també a tots els meus amics, als meus pares sobretot, que els estimo molt. Hola, mama, salgo por no sé dónde, buenos días. Bueno, moltes gràcies. Hola, bon dia. Hola, buenas. ¿Cómo te llamas? Carlos. Carlos. ¿Nos puedes explicar un poco qué hay en este stand? Primero, antes de todo, ¿tú estas armas sirven para matar a mi suegra? No, solo para matar el tiempo. Vale, vale.
Explícanos un poco qué hay en este stand. Bueno, aquí tenemos espadas de bambú, de metal, tanto de One Piece, Bleach, Demon Slayer y y katanas varias ahí. Las tienes en metal también. Tenemos versiones en miniatura, como si fueran dagas, llaveritos, todo lo que es merchandising de anime. Tenemos aquí peluches, bolsas, paraguas con aspecto de katana. Y luego tenemos espadas también de videojuegos. Tienes ahí el de Zelda, que usa el Link, The Witcher, Señor de los Anillos, World of Warcraft. O sea, tenemos aquí un surtido interesante. Luego tenemos Funkos, llaveros Funkos. Vamos, tenemos materia a mansalva aquí. Muy bien, muy bien. ¿Y te puedo preguntar por qué hoy vas vestido así? Bueno, para llamar la atención, reparto flyers por ahí, aquí en el salón. Y la gente me pide fotitos y cuando me piden la foto, le doy la tarjetita y todos felices. Bueno, ahora que estamos, yo quiero las fotitos, mira la cámara como si fuese una foto y después hago captura a la pantalla. Vale. Venga, va. Vale, ya está. Ya me sirve. ¿Quieres añadir algo más a tu stand, hacer algo de publicidad, ya que estamos? Bueno, nosotros nos especializamos bastante en carabinas de aire comprimido, tanto de balín de plomo como de airsoft de 6 milímetros. Está aquí en Calella. Muy bien, muchas gracias. A vosotros, que vaya bien. Hola, bon dia, com et dius? David. Molt bé. I ens pots explicar una mica què és aquest stand, què hi ha aquí? Doncs nosaltres ens dediquem bàsicament a fer làmperes, tenim lamperetes de tauleta petites, no? Les fem personalitzades també, per la gent que li interessi, i també tenim matraquilat i ja gravats en fusta. Tenim des de suports mòbils fins a clauarets també, tot gravat amb uns làsers que tenim, que són per fer el gravat en fusta. Un altre làser que tenim que és per fer el tema de metraquilats, perquè el tema de manga i anime és el top ara, el que més es porta. I en qüestió d'impressora 3D que portem, doncs ja també fem el tema que és lamparetes, que és lampareta ja la podem fer, o bé de personatges anime, dibuixos, tot, com personatges reals, com és Harry Potter, o inclús fotos personalitzades de la mateixa gent, que també, ostres, del meu fill, es pot fer personalitzadament tot, no?, amb aquest món. I la veritat és que és una cosa que és diferent, li agrada molt, i és intercanviable amb el tema metraquilat, no? Molt bé, molt bé. Va molt bé. Portem aquí ja 3 anys veient les tres edicions del Saló del Manga i la veritat és que és un lloc que està molt bé, passa molta gent d'aquí i nosaltres que som d'aquí mateix, de Pineda, també es va molt bé, no? Vull dir, està molt bé aquest saló que faig aquí a la vora. Molt bé, molt bé. I quant de temps porteu fent això? Quants anys? Quant de temps? Això va començar arrel de la pandèmia. Tenim una amiga que es dedica a això ja fa molts anys, ella és artista també, ella es dedica a fer ja salons molt grans com el Manga de Barcelona i això, i ella es dedica a fer joies, fa joies en plata, en or i tot això, i és la que ens va introduir en aquest món i ens hi ha ficat, no? Diu, mira, hauries de fer d'aquest estil perquè és una cosa que no s'ha vist gaire i que la gent ho pugui anar coneixent, no? I doncs portem, mira, des de pandèmia, 2020, més o menys van començar l'any 2020, són 3 anys, gairebé ara farà el quart que comencem, hem estat a molts llocs, hem estat a Madrid, hem estat a Saragossa, a Tarragona, a Catalunya hem estat bastants punts aquí, a Vic, a Sarrià, Girocòmic, o sigui, molts llocs hem estat nosaltres, corrent. Molt bé, molt bé. I ara et donaré un petit espai perquè puguis fer publicitat o puguis saludar a la teva família, el que vulguis. Bueno, en principi, feu uns servidors de 3D llum, que ja el tenim pàgina web i això, podem personalitzar làmperes i, bueno, salutació a tothom, al món friki, a la família i, molt bé, gràcies per la informació i que m'hagueu donat aquest petit espai perquè la gent conegui tot això que fem. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, bon dia a vosaltres també. Gràcies. Hola Juan, ¿nos puedes explicar un poco en qué consiste este stand de videojuegos? Bueno, tenemos un poco de todo, tenemos un poco de recreativas, tenemos unos pinballs. Consiste pues un poco acercar a los chavales de hoy en día a las consolas antiguas, a lo que era el 8 bits, el 16 bits. Es un poco pues eso, acercar a los chavales a lo que era antes de los juegos contemporáneos de hoy en día. Eso del 3D y eso, ahora ya es lo más visto, es lo más wow, pero antiguamente se jugaba algo más plano, más pixelado. ¿Estás tú solo en este stand o tienes más compañía? Tengo compañeros, lo que pasa es que hoy me encuentro yo solo. Hoy tengo al dueño de todo, que lo tengo allí, con los juegos que se venden, que vendemos juegos de todo tipo, retros, juegos de hoy en día, y bueno, yo me dedico a estar aquí
pues ayudando a la gente con los juegos que no entienden o cómo manejar las consolas antiguas. ¿Y qué consolas hay aquí en este stand? Pues tenemos desde la GameCube, la Master System, la Mega Drive, tenemos la Switch, la PlayStation 4. No, nada moderno de hoy en día, ¿no? Una PlayStation 5 no la tenemos, pero una PlayStation 4 sí. Sobre todo la Switch es lo que más se, a lo que más se juega la gente. Vale, muchas gracias. Nada. Te hacen una oferta, 2x1. Te hacen 2x1. ¿Te hacen una oferta o qué? Sí, me han dicho que pague 2 y me lleve una, porque como esta no hay ninguna. Sí, sí, és espectacular, eh? Les espases aquestes són una punyetera passada, perquè semblen de plàstic i com de tal, i no, no, són de ferro, pesen. La de la funda fins i tot té la imitació de pell, que, va, brutal, brutal. Ara després passarem al nen, que està fent allà un taller, i a veure si ens pillem una. Mirarem el pressupost. I com t'està semblant aquest Saló del Manga? Doncs molt xulo, la veritat. Ja és el tercer any que venim. És el tercer any, no?, que el fan aquest. Sí, no? Sí, jo crec. Sí, sí, jo crec que el tercer any hem vingut tots els anys i, hòstia, ens ha semblat superxulo. I cada any és una mica millor que l'anterior, o sigui, que amb això t'ho dic tot. Això vol dir que dintre uns anys ja serà l'hòstia, serà comparable amb el de Barcelona. El de Barcelona, sí, hauran d'ampliar la fàbrica de Llobet perquè no hi cabrem aquí. La quantitat de friquis que estem aquí, que ens mola el rotllo, ja... Bueno, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I vinga, força! Omni, com i sum. Este és Giovanni. Primer, com et dius? Jo, José. Molt bé, molt bé. Intenten vendre'm alguna cosa d'aquí. A mi el que em flipa són les katanes. Intenten fer una miqueta de màrqueting. Home, jo el que més ven per la gent, sobretot que li agrada el cosplay i aquestes coses, són les katanes de bambú. Té la fulla de bambú, no, metàl·lic, no pesa i aquesta cosa. Després tens les mateixes, però amb fulla metàl·lica, amb el suport i tot, però clar, són més pensats per la decoració. I després ja comences a tindre les petites de col·lecció, tindries totes amb els estants i tots, i després, bueno, ja passem a lo gran, les espases metàl·liques, els escuts, els cascos, allà és que n'hi ha molta cosa, la veritat. Això quan no s'agrada, no s'agrada. I les metàl·liques què tens? Sí, mira, metàl·liques, per exemple, la de la Emma, que és una de les que me demana, la del Soro, amb fulla metàl·lica, està molt ben feta i va amb un suport de fusta perquè la puguis posar col·locada. Aquesta és molt maca, la veritat. És una de les més maques. Pel meu gust, que cadascú, ja sabem, que cadascú ens agrada una cosa, Després té del Tanjiro, també, del Demon Slayer, que agrada molt. Que fan moltes, Fan moltes. Això ja depèn de cadascú. La del Trafalgar Law també està, la del One Piece, també molt xula. Això ja... I aquesta de qui és? Aquesta és d'un videojoc. I si no me'n recordo malament, es diu Sekiro. Hola! Si no me'n recordo malament. Never forget the Iron Code. Ah, has jugat? Doncs és aquesta, que és molt xula, eh? És molt xula, tio. Mira, amb el pavonat en negre brillant, és molt maco. Aquesta és molt maca. És una de les que me demanen. Aquesta és una de les que me demanen normalment. Ui, sobretot a la pàgina web me la demanen moltíssim. Això agrada molt. Costen més o menys aquestes de metàl·liques? Sí, aquestes costen a 54,95 una i dues a 100. Sempre n'hi ha una mica d'oferta quan compres dues. Perquè hi ha gent que vol la parella, perquè potser el personatge porta dues i coses d'aquestes. Aquestes són les que venen amb el suport, no, dius? Sí, aquestes totes venen amb suport, totes les que tenen la fulla metàl·lica. Home, a mi m'has vengut aquesta, Home, porto molt de temps buscant una katana. I... Aquesta és molt xula, Amb fusta, tot, que és maca, A més és maca. És tradicional, però una mica més modernitzat, és molt maca. A mi m'agrada molt. A mi també. Doncs pues mira, ves traient la màquina que te la pago. Sí, vols una? Sí, sí, sí. Vale. Sí. Doncs ara mateix la busquem, faltaria. Ah, no, aquesta és l'última. Te'n porta l'última perquè no té número. Significa que és l'última. Sí. Has vist? Imagina, ara te busco la capsa. Merci, merci. Faltaria. Papa, que treballo, jo treballo, no preocupis. No els diners teus. Ara a comprar? Home, jo si ho vol comprar, li he dit que saqui la màquina. Saluda a la teva mare. Saluda, saluda. Hola. Sí, hola. La meva mare no té YouTube, però bueno. No passa res. Per què no? No passa res. Ya, pero que pesa. Toma, puse el piso. Terminar, he comprado con mi dinero. He comprado con mi dinero. Sí, que después te digo que... Sí, sí, please. Quin nom te poso? Amadeu. Amadeu. Sense la... Amadeu. D-E-U. No, com Amadeus Mozart. Ahí, ahí. Bé, bé, bé. Fica un cor. Fico un cor.
Ahí, bé, perfecte. Merci. Hola, Sergi Guillem, com esteu? Molt bé, molt bé, aquí. Molt bé, molt bé, molt bé. Us puc fer uns parell de preguntes sobre el Japó i l'anime una mica, també? Sobre l'anime, poder, el Japó no tant, però ell m'expliqui que jo. Bueno, s'intentarà. Expliqueu una mica perquè us vau introduir al món de l'anime. Un petit tastet. Doncs als meus amics els agradava molt i jo no hi veig mai, la veritat. I em vaig posar a veure i la veritat m'agrada molt. Les històries són molt, molt bones, m'agrada molt les lluites, després, però no totes són lluites, no? I això em va agradar molt, em enganxa molt i un cop entres aquí no surts. Jo, ell és el meu germà, llavors quan va començar ell també vaig començar jo i intueixo que pel fet de no haver de pagar el sou dels actors i coses així poden invertir més en l'animació, en la història, la banda sonora sobretot m'agrada molt i per això m'agrada més que res. Vosaltres coneixeu alguna altra cosa més que no sigui l'anime al Japó? El menjar, també, el menjar. I després, gairebé tota la cultura que coneixem del Japó és gràcies als animes que veiem, perquè al final és com un reflex una mica de la cultura d'allà. I més que res sobretot això. Sí, penso el mateix, la veritat. Us dic una dada curiosa, ¿vale? Perquè jo com estic estudiant el tema del Japó i sé més o menys coses, l'anime representa que és una visió il·lusionada dels japonesos cap a la seva societat. O sigui, hi ha moltes coses contràries que el Japó no ho fan realment. Com creieu que podria ser qualsevol que ho sigui? Tu imagina't a l'escola, tu creus que l'escola japonesa és tal qual reflexa en l'anime o és una mica diferent? No, imagino que serà una mica diferent. Sí que és veritat que, clar, al final els animes o així està més idealitzat i és més com a l'escriptor, no? Li hagués agradat que hagués sigut la seva experiència a l'escola, però tot i així crec que una mica de reflexa sí que hi ha i al final és bastant diferent el que menja aquí. I això també, o sigui, resulta curiós, no? Veure tan diferent com són les coses aquí. I això també és interessant de veure i t'enganxa. Sí, ara, per exemple, no té massa sentit, no?, que de cop agafin les persones de classe i surtin perquè li ve de gana, no?, o que totes les noies de la classe s'enamorin del mateix noi perquè és el protagonista. Això no té massa sentit, però clar, és per això, perquè a l'anime ho idealitzen tot i no és un reflex real de la realitat, al cap i a la fi. D'acord, moltes gràcies per l'entrevista. A tu, moltes gràcies. A tu, merci. Em pots dir el teu nom? Clara. Molt bé, ens pots explicar una mica com ho fas tot, la tècnica? Sí, i tant. Bueno, jo amb la tablet faig més o menys el disseny, imprimeixo, faig plantilles en gran i bueno, amb una mica de tissa començo a fer el disseny a la samarreta i després ja llegiu. Llegiu, pinzell, molta paciència. I així no es borrarà mai, no? Mai s'aborra, mai s'aborra. Això ja és per sempre. Almenys la llegia, per algunes persones, pot ser un inconvenient que se taqui la roba, per mi és un benefici. Molt bé, molt bé. I ens pots explicar una mica quant de temps portes fent això? Més o menys portaré un any, més o menys. Vaig començar per provar, amb unes samarretes, a regal per amics, i llavors vaig dir, bueno, doncs per què no anem una miqueta més endavant, aviam. Molt bé, molt bé. Vols aprofitar un moment per fer un espai publicitari a la càmera i saludar la teva família o el que vulguis? Pot ser el que vulguis. Bueno, doncs saludo a tothom, i als meus pares, als meus amics, a tothom que m'apolla, i esperem que surti bé la cosa i que vagi tot bé. Molt bé, moltes gràcies. Merci a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu, merci. Hola, bon dia, com et dius? Bon dia, Marcel Pla. I ens pots explicar una mica què fas tu en aquest saló del manga? Doncs jo sóc també un dels organitzadors junt amb l'associació de l'Elisenda, que són els que ells s'encarreguen més de muntar tot el tema d'activitats, tot el tema dels invitats que venen i tot això, i després jo amb en Toni així ens encarreguem més de lo que és l'organització, l'operativa, de personal, l'organització tot de l'operativa i funcionament. Molt bé, molt bé. Què és el que més t'agrada d'aquest saló del manga? O sigui, ja, tot està molt bé, està molt interessant, però hi ha alguna cosa especial que t'agradi? Home, el que m'agrada molt i el que ens diferencia a vegades d'altres salons és que hi ha sobretot moltes activitats gratuïtes per fer en família o els nens, no? Hi ha diversos tallers,
Després en aquella zona també hi ha diversos tallers de fer que si clauers, que fer polseres, i això també és una mica el xulo, que pots passar aquí tot el dia, pots passar tot el dia i amb família, i després també sortir a fora amb aquest espai que vam fer ja l'any passat, el vam provar i aquest any l'hem millorat, a l'espai gastronòmic a fora, perquè com que això se'ns ha quedat petit, o sigui, aquestes dues sales se'ns han quedat petites i per sort ens ha acompanyat el bon temps i hem pogut explotar doncs, la placeta aquesta, i hi ha molt bon ambient també fora. Molt bé, molt bé. I t'agradaria dir alguna cosa a càmera sobre la teva família o explicar alguna cosa sobre el saló, què fareu l'any que ve, el que vulguis? Doncs l'any que ve doncs, ja estem preparant, ja estem treballant amb noves idees i sempre per millorar, no? Per anar millorant. En tema de créixer, no podem créixer gaire perquè l'espai és el que tenim, però sí que millorar doncs, tot el que puguem millorar, aspectes de decoració, més activitats, o sigui, posar més activitats per la mainada i per tota la gent que s'acosti al saló, i esperem també l'any que ve doncs, poder anunciar moltes més novetats i millores. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, per estar aquí. Merci. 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 Val, després d'aquest gran reportatge sobre el Saló del Manga de Calella, un molt bon lloc on hem après coses noves sobre l'anime, hem vist gent molt interessant i gent que li apassiona el que fa. Calella s'ho ha fet molt bé i és una bona experiència. L'any que ve us recomano venir i pot ser un molt bon lloc per passar amb la família o amb els amics si sou més grans. Jo, des del meu punt de vista sobre la cultura japonesa, encara que no sigui el que potser m'esperava sobre més cultura japonesa, l'anime i el que expressen aquí és molt xulo. I si no sabeu molt sobre anime, podeu venir igual. També hi ha altres coses que no són anime i són d'altres cultures, però aprendreu molt i us recomano molt venir. Moltes gràcies per veure aquest...